El Campionat Interclubs de Creuers va celebrar entre el 3 i el 17 de febrer la seva 38a edició, demostrant una vegada més que aquesta regata de la zona centre de Catalunya és capaç de convocar a una bona selecció d'embarcacions, entre les quals hi ha guanyadors del Trofeu Comte de Godó i de la Copa del Rei. Bueno, el nivell és alt, Aquí estem els millors vaixells que hi ha ara en la zona catalana i per començar la temporada ja ens va bé. Després, quan participem en altres proves, que hi ha més nivell, perquè venen ja vaixells de fora, italians, francesos, anglesos, llavors allà hem d'arribar una mica més preparats. 33 embarcacions pertanyents a 4 classes de creuer RI van participar en aquest campionat, que va arrencar en aigües del Reial Club Nàutic de Barcelona i del Reial Club Marítim de la ciutat comtal. Va seguir amb una travessa que va traslladar velers fins a la comarca del Maresme i va acabar amb els clubs nàutics del Balís i Arenys de Mar com a anfitrions. Va haver-hi emoció fins l'última jornada, en la que s'arribava amb classificacions molt ajustades entre els aspirants al podi. En la classe RI3, el bronze se'l va quedar el bribón setè de Juan Antonio Alarcón. La plata va ser pel Blue Marlin tercer de Diego Cascales i campió va ser el tirant-lo blanc de Joaquín Barenys. En RI2, el Digne de Guillermo Díaz i el Cometa de Lluís Blanchard varen donar la sorpresa en les últimes proves signant un primer i un segon en cada cas i desbancant del podi els líders provisionals. Només es va salvar el Tremendo, que va aconseguir emportar-se el seu tercer títol en aquest campionat. És el treball conjunt de molts anys navegant, des dels 15 anys que ho estem fent, tota la tripulació. Tinc la sort d'anar també amb la meva família i això és un valor afegit en l'embarcació. I bé, estar molt atent a la tàctica, a la velocitat. Entre les embarcacions RI0 i 1, el tercer classificat va ser el raquero d'Eugenio López Cacharra. Subcampió va ser el Rats on Fire de Rafael Carbonell i va repetir victòria en l'Estes 1 de Francisco Soldevila, guanyador també de la travessa Barcelona-Maresme, juntament amb el Cometa A2 de Xavier Roca. El trofeu Jordi Vives al club amb millors resultats va ser pel Reial Club Nàutic de Barcelona, que custodiarà la Copa fins l'edició número 39.